Avui parlarem d'això, els models cosmològics, com han evolucionat al llarg de la història, en particular com la humanitat ha anat comprenent l'univers des del principi que tenim notícia fins a l'actualitat. Moltes gràcies també a l'Albert per la presentació. Jo, de fet, vaig estar molt temps a fora, als Estats Units. De fet, ja pensava que em quedaria sempre allà, però llavors vaig tornar a Catalunya fa uns 3 anys a través d'aquest programa ICREA de la Generalitat, i estic aquí en una plaça ICREA. Bé, doncs aquí surt la mateixa imatge que ha triat l'Albert, una coincidència. Començarem doncs parlant de les primeres idees en què la humanitat va començar a pensar sobre el cosmos. Tothom s'ha sentit sempre encuriosit per mirar d'entendre l'univers en què habitem. No només vivim la Terra, sinó les persones sempre han intentat comprendre els fenòmens del cel, i les primeres idees que van aparèixer sobre la constitució del nostre univers estan una mica representades en aquest dibuix d'Enflamari. Una terra plana, una esfera celeste on estan posades les estrelles fixes, i llavors els astres es mouen de la seva forma especial en el firmament. I bé, doncs la gravetat en aquest context simplement és el que una persona entén intuïtivament. Els objectes cauen en direcció vertical cap avall, i aquesta és una direcció universal, és una tendència universal dels objectes, sempre cauen en direcció vertical. Totes aquestes coses havien de canviar a mesura que les persones anaven intentant comprendre i d'una forma cada cop més consistent, observant amb més detall els fenòmens naturals per intentar avançar en aquest coneixement. I ben aviat, ja en l'època de la Grècia antiga, les persones que estaven intentant comprendre l'univers van comprendre que la Terra ha de ser esfèrica per entendre diverses de les observacions que es poden fer de forma molt simple. Tothom, més o menys, que té una mica d'interès per l'astronomia, sap el moviment aparent dels astres en el cel. Això era una cosa que també era familiar a totes les persones ja des d'abans dels orígens de la civilització. O sigui, a la nit la gent, si no té altra cosa a fer, mires el cel, mires els astres i veus que les estrelles estan girant en una bòveda celeste. Sembla que sigui una esfera sobre nosaltres que gira al voltant d'un eix, és l'eix dels pols. Aquesta fotografia la pot fer qualsevol persona amb una càmera en llarga exposició. Simplement s'enfoca un punt del cel i cada estrella deixa un rastre. Podeu veure aquí que aquesta foto es va fer amb una exposició total de gairebé tota la nit. Els rastres que han deixat les estrelles, els més forts corresponen a estrelles més brillants, descriuen gairebé mig cercle al voltant del punt central. I això ens diu la duració de l'exposició. En aquest cas van ser gairebé 12 hores. I doncs, bé, això es pot comprendre més senzillament quan un està acostumat a pensar la Terra com una cosa immòbil. El moviment, doncs clar, semblava impossible que tota la Terra es pogués moure, que hi ha aquesta bòveda al firmament amb les estrelles enganxades i que està girant al voltant d'aquest eix. Una de les coses que hom pot observar és que la posició en què s'observa l'eix, al voltant del qual les estrelles estan girant, no és la mateixa des de diferents llocs de la Terra. Els grecs ja es van adonar que quan tu viatjaves d'un punt a l'altre, aquesta direcció, aquest angle vers el pol nord celeste és diferent. Si tu vas més cap al nord, està més amunt, i si tu vas més cap a l'equador, ho veus més a prop de l'horitzó. I per entendre això calia que la Terra sigui esfèrica. En aquestes representacions veiem com entenem els moviments de les estrelles tal com els veiem des de la superfície de la Terra. Nosaltres vivim a la superfície d'una Terra esfèrica. En realitat és la Terra la que està girant al voltant de l'eix del pol nord al pol sud. Però aquesta rotació de la Terra fa que nosaltres observem els moviments de rotació dels astres
exactament de la mateixa forma com si fos la Terra que està quieta i hi hagués aquesta bòveda celeste que gira al voltant d'aquest eix. En realitat és impossible de distingir qui és el que està girant simplement observant els moviments de les estrelles. I aquesta simetria que fa que les coses s'observin de la mateixa forma, tant si gira l'observador tot el seu planeta o tot el seu món, com si gira la resta de l'univers, doncs fa que les civilitzacions antigues fos molt difícil d'entendre la diferència, que tothom pensés que nosaltres estem en repòs. Al capdavall aquesta és la intuïció que un té, que la Terra no es mou i es mouen els astres del cel. Bé, doncs, en la nostra concepció de l'univers hi va haver una sèrie de canvis que es van anar produint al llarg dels segles. El primer fou aquest d'entendre que la Terra és una esfera, no és un pla. En el moment en què un entén que la Terra és una esfera, ja t'adones que la gravetat en realitat no és la mateixa direcció a tot arreu, sinó que ha de ser cap al centre de la Terra. Això ja fou una cosa, clar, per a les persones, la majoria de les persones no és fàcil d'entendre, però per als filòsofs grecs que pensaven sobre aquestes qüestions, ells ja van entendre com havia de funcionar això. La gravetat era la tendència de tot objecte a ser atret cap al centre de la Terra. En aquells temps, el model en què es va pensar com a vàlid era el model geocèntric i durant molts segles va seguir, les idees cosmològiques van seguir dintre d'aquest context, que la Terra ocupa el centre de l'univers, tots els objectes tenen tendència a caure cap al centre de l'univers, però a la vegada hi ha els objectes celestials que veiem en el cel i que funcionen d'una forma diferent que els terrenals. Tots els objectes en el model geocèntric han de girar al voltant de la Terra i després hi ha una sèrie d'esferes o de cercles al voltant del qual giren els diferents astres. Tant la Lluna com el Sol s'interpreten girant al voltant de la Terra de la forma que expliquin els seus moviments que veiem en el cel. I després, quan les observacions dels planetes es van anar fent més precises, va ser en diversos astrònoms, en particular en Ptolemeu, que va idear el model dels epicicles per estudiar el moviment dels astres en detall de forma amb tota la precisió que fes falta. El que feia Ptolemeu simplement és suposar que hi havia un planeta girant al voltant d'un cercle, quan llavors al voltant d'aquesta posició que anava girant en un cercle hi havia un epicicle, un altre cercle que a la vegada també estava girant. I llavors resulta la superposició de tots aquests epicicles i moviments circulars pot donar lloc a un moviment que sigui arbitràriament complicat. D'aquesta forma la gent podia anar ajustant els moviments observats. En aquella època, simplement el suposar que la Terra ocupava el centre de l'univers era ja la suposició natural i molt poca gent estava disposat a canviar aquesta concepció. Però va haver-hi algunes persones, ja a Grècia hi va haver un tal Aristarc de Samos, del que sabem molt poca cosa, però després, al segle XVI, Nicolau Copèrnic van pensar en el sistema heliocèntric com a alternativa, que el Sol ocupés el centre de l'univers, i es van adonar que d'aquesta forma diversos fenòmens dels moviments dels planetes es poden explicar amb més facilitat. Encara que això va costar molt de canviar el concepte de l'univers que tenim. Per exemple, Nicolau Copèrnic es va adonar que en un model heliocèntric, si el Sol ocupa el centre de l'univers, doncs aleshores el fet que els planetes Mercuri i Venus es veuen sempre a prop del Sol, és a dir, no els veuràs mai la direcció del cel completament oposada, a prop de 180 graus, sinó que es veuen dins d'un angle màxim al voltant del Sol. Això resulta de forma natural, dient que Venus i Mercuri són planetes interiors, que estan orbitant el Sol més a prop que no pas la Terra. Llavors, des de la posició de visual de la Terra, mai no podem veure aquests planetes més enllà d'un cert angle allunyats del